Vinga, xiques, tragau el llibre. Bé, comencem. Hamlet és l'obra més representativa de Shakespeare. I anem a estudiar-la durant aquest trimestre. Ara tenim que començar a crear una imatge del protagonista. Penseu en un home amb cabells rissats vestit de la realesa. I per què no una dona? Tens raó, no veig per què no. Qui està ahí? Si pots usar la veu o fer algun so, parla'm! On vas? Contesta'm! Parla'm! ¿Qué feu así, señora? Milord, hi ha algo que has de saber. ¿Qué ocurre? Esta nit, mentre feia la guàrdia, m'ha paregut veure l'espectre del teu pare. ¿El meu pare? ¿El rei? Explica't. Després vens amb mi i ho comproves. Mireu, milord, ja ve. No pot ser, no m'ho crec. Us fa una senyal perquè l'acompanyeu, però no hi aneu, milord. I he d'anar. Hamlet, hi ha una cosa que te vull dir des de fa molt de temps. Què ocorre, pare? És el teu oncle Claudi. Ell va ser el causant de la meva mort. Em va besar verí a l'orella mentre dormia. I ara la teua feina és defendre lo que és teu. Dis-me, milord. Pense que Hamlet està tramant alguna cosa. I m'agradaria que m'ajudares a descobrir què trama. Això està fet, senyor. Pare, estic molt preocupat. Què te passa, fill meu? És la meva estimada. Està completament boja. Ella està boja, però d'amor per tu. En aquesta part del llibre, Poloni parla amb Ofel i li diu que Hamlet és una xica que no és de fiar. Seguidament anirà Hamlet a parlar amb Horàcia per a contar-li tot el seu plan. Ser o no ser? Aquest és el dilema. Si a l'esperit li és més noble sofrir els cops i els tards de la ultrajant fortuna, o armar-se contra un mar de sofriments i enllestir-los lluitant, morir, que és com dormir, res més. Dir que amb el son finalitzem els mals del cor, les 1000 ferides naturals que la carn va heretar. És un final per desitjar devotament, morir, dormir i potser somiar. Aquest és el destorb. Perquè els somnis que habiten en el son de la mort, un cop llancem després d'aquella pell mortal, ens imposen respecte. És aquesta la causa que fa que les desgràcies durin tant. Perquè dis-me, Ofel, qui portaria el pes d'una vida cansada, de queixes i suors, si no fos per l'aport d'alguna cosa més enllà de la mort? Aquest país no descobert, que no deixa tornar de les seves fronteres a cap dels viatgers, que ens confon el desig i ens fa suportar els mals que ara tenim, més que fer-nos volar cap als que ens són desconeguts. Així, doncs, la consciència ens fa covards a tots, i així el color natiu de la resolució queda esplaimat pel pàl·lid deix del pensament. I els projectes més alts i de més importància, per aquesta raó, desvien el seu curs i perden fins i tot el nom d'acció. Però ara, silenci, vell Ofel, que siguin recordats els meus pecats en les teues pregàries.
Escolta, Horàcia, Dis-me. després d'estar pensant durant un temps com venjar-me del meu oncle, ja ho he decidit. Què has pensat, Hamlet? A veure, he pensat que podem fer una representació de l'obra de l'assassina de Gonzago i anomenar-la la ratera, i així podem veure com reacciona el meu oncle davant d'aquesta situació. Tens raó, és una bona idea, Hamlet. Llum, llum! Me'n vaig. Hamlet, a què ha vingut tot això? Ja hauries de saber-ho. Auxili! Auxili! Una rata? Poloni? Ara ve quan Claudi envia a Hamlet a Anglaterra perquè sospita que Hamlet sap que ell ha assassinat el seu pare Hamlet i no vol que Hamlet ho diga a tots els altres. Durant el viatge a Anglaterra, a Hamlet el seqüestren uns pirates. Gildenkrat fa camí fins a Anglaterra, però Hamlet torna fins a Dinamarca. ¿Son el rey y la reina? Sí? Què ocorrirà? Corre, amaga-nos. És Ofel? Ofel! Hem de fer alguna per acabar en Hamlet. Sí. He pensat que podria ser un combat i lluitar contra ell. Enveninaré la punta de la teua espasa i posaré verí dins d'una copa. Així, siga com siga, acabarem amb ell. No, estem els dos perduts. La punta de l'espasa està enverinada. Com? Pues que ho pague el real culpable. En aquest present estem reunits per a nombrar Fortinbras nou rei de Dinamarca, per honra de Hamlet. I per això, alguna vegada a la nostra vida, tots som Hamlet.
Caris! ¡Tibueta! La punta de esas paras está enverinada. Una... Què fas, Juanma? En aquesta part del llibre, Hamleta... Què, Hamleta? Com? Pues preocupa't. En aquest present estem reunits per a nombrar a Fortinbras el nou rei de Dinamarca. ¿Qué pasa así? Horacio, ya está. Nerea, la risa. Toma 300.421. Merda, estic gravant. Ella fa el norte. Anem a tirar mots. ¡Qué rica! ¡Cógelo! ¡Bien! ¡Lo hemos conseguido! No, que no podem venir, cultura. Que me deja traer... Ay, no, no es la meva.